La pregunta següent, que és la número 11 del nostre ordre del dia, la formula el portaveu del Partit Popular de Catalunya, senyor Santi Rodríguez. Té la paraula. Gràcies, senyor president. Senyora directora de Televisió de Catalunya, miri, Polònia és un programa de gran èxit, és un dels programes més vistos de TV3, i amb independència que els polítics ens puguin agradar més o menys el tractament que se'ns dona o que ens puguin sentir a vegades més o menys ridiculitzats, a vegades amb cert mal gust, però en qualsevol cas jo crec que em dóna la impressió que poques queixes han rebut en aquesta comissió de control al respecte del tractament que rebem els polítics en aquest programa satíric i d'humor, no? Em permetrà fer un parèntesis al respecte de la pregunta, perquè va orientada sobre el tractament del fet religiós, però jo crec que en el programa d'ahir vam veure una circumstància que creiem que no podem deixar escapar l'oportunitat per preguntar-los a vostès si en tenien coneixement d'aquesta circumstància i si té alguna explicació, perquè no sabem si estem en campanya electoral o no, però ahir en el programa de Polònia va aparèixer sobreimpressionat i de forma intermitent un logo que demanava el vot pel Partit Socialista de Catalunya. Per tant, ens agradaria, si ara els hi passo a la taula, si vostès ho volen veure, per tant, els agrairia que averigüessin si això formava part dels gags, no formava part dels gags, o si forma part d'una determinada campanya electoral o no. Ara immediatament els hi passaré perquè ho puguin veure. Veig que en el decurs del programa no ho podrien veure. Però retornem a la pregunta, que era el tractament del fet religiós, i aquesta setmana s'ha posat d'actualitat també la crítica que el cardenal Martínez Sistac va realitzar al programa pel tractament que se li dona a l'Església Catòlica, que per cert és l'església majoritària que practiquen els catalans, no? I en aquest sentit ens agradaria conèixer l'opinió de la directora al respecte d'això i si cal fer o han fet alguna cosa per corregir-ho. Gràcies, senyor.